Catalans, catalanes, Rouco Varela, que el teu mandat se m'ha fet una mica llarg. A Crimea faran un referèndum el diumenge. Dit i fet. Amb un parell de Sebastopols. Nosaltres, després de 2 anys de parlar-ne, el volem fer el novembre, si ens deixa Madrid, que no vol ni parlar-ne. Som ferms aspirants a nació més ignorada d'Europa en dura pugna amb San Marino. I doncs, escolteu, quina diferència hi ha entre Crimea i nosaltres? Ei, què? M'han informat que la bandera russa sortia en un discurs institucional del president català. He vingut per esbrinar el perquè d'aquesta aberració. Bon dia, quina eficiència. Benvingut, president Putin. Els altres presidents em diuen Vladimir. Home, doncs Vladimir... Però tu digue'm senyor president. Perdó, senyor president. Veurà, és que li vull demanar un petit favor. Envaeixi'ns. Com? Crimea convoca un referèndum en 4 dies. Per què? Perquè l'ha envaït Rússia. Va, home, què li costa? Tenim 1 milió de turistes russos a l'any. Només cal que els hi doni un Kalàixnikov a cadascun. No hi ha res que m'agradi més que una bona invasió, però pràcticament no ens coneixem. Una invasió no pot fer-se si no hi ha una mica de carinyo. Crimea sempre ha estat prorussa. Bé, aquí hi ha de tot, eh? Jo sóc català però rus, en Duran és català però tonto. Però no pateixi, som un país molt adaptable. Si la majoria ens hem fet independentistes fa un parell d'anys... Miri... Farem una immersió lingüística en rus. En parlarem la Rigau. Sucarem els calçots en ensaladilla russa. Veurem vodka morro. Tovarich! En Margallo tenia raó. Sou molt estranys. Putin! Ara vinc. M'ho pensaré. D'acord. Saludi la senyora Putin. Eh? És bo les coses, no? Les coses no l'haia. En fi, haurem d'esperar el novembre. No passa res. Som un poble pacient. Una altra cosa no, però pacients ho som. Catalans, catalanes, Rouco Varela, que el teu mandat se m'ha fet una mica llarg. Visca Catalunya. Amb il·lusió.